Propostes del port de Gandia, Oliva i Tavernes en fitur. Dos detinguts per a saltar a persones per a robar-los rellotges de luxe en una urbanització d'oliva. Gandia transformarà la zona d'Estinglados del Port amb una inversió inicial de més de 6 milions d'euros. El projecte es diu Camins a la Mar i començarà a desenvolupar-se durant este 2023 i es presentarà ahir en el mar de la Fira Internacional de Turisme, FITUR. Estinglados 14 i 15 es destinaran al futur centre d'art i espai singular, mentre que Estinglados 9, 10, 11 i 13 acolliran usos recreatius i comercials. El tinglado número 2 se convertirá en un paseje semicubert, que servirá para conectar las zonas norte y sur. De esta manera, el Ayuntamiento de Gandía y la Autoridad Portuaria de Valencia desenvolverán para convertir la zona de tinglados del port en un spa de generación de oportunidades y de economía, abierta a la ciudadanía y visitantes, como ha explicado el alcalde de Gandía, José Manuel Prieto. Pero no solamente el contenedor de actividad económica que fueron los tinglados en su día propiamente. Pensábamos también y pensamos también en una reforma urbana al servicio de los ciudadanos, en una nueva mirada de la ciudad al mar en forma de generación de oportunidades, de generación de prosperidad, ¿por qué no de riqueza?, pero de disfrute de los ciudadanos. Romper la barrera física del Grau con el puerto, integrarlo, hablar de una regeneración urbana de, todo esa, de toda esa parte del distrito marítimo y convertir con la regeneración del entorno el espacio de los tinglados. en un elemento de primer orden. La Spain Windfall League, la Total Energies Grand Fonds Alberto Contador, una edició ampliada del Duna Market i l'aposta per la celebració del Mister Gay Comunitat Valenciana consoliden Oliva com una capital d'esdeveniments d'oci i turisme de la província de València. I així s'ha presentat en Fitur per part de l'alcaldessa Yolanda Balaguer i tenim molta cultura i molt de patrimoni també per a, per a oferir. A part de tot això, hem, ho hem lligat de cara a unes, uns esdeveniments un poquet més concrets eh, que hem eh, plantejat en aquesta, en aquesta presentació, com, a, com és eh, sempre tenim ahí el eh, que és este Alberto Contador, esta cursa d'Alberto Contador, eh, tenim una, un, també un ventall d'oci i un programa per a l'estiu, com, com puga ser el d'una màrquet, que va tindre molt d'èxit l'any passat i que este any tornem a repetir, Tenim projectes de Next Generation, com puga ser la passarel·la d'UNAR. Tavernes del Baidina es presenta en en Fitur com un destí esportiu referent i de garanties per a qualsevol tipus d'esport i competició gràcies a disposar de platja i muntanya, a més d'unes instal·lacions d'alt nivell i un clima idoni per a practicar esport durant totes les èpoques de l'any, com ha explicat la regidora de turisme Lara Romero els apassionats de la muntanya busquen tavernes com a un racó idíl·lic per a fer senderisme, però també per a practicar l'esport de muntanya com l'escalada. Jo sóc una apassionada de l'escalada, a mi m'encanta anar al pas de cabres perquè passes un matí formidable i acabes esmorzant amb amics i amigues en el bar. Jo crec que tavernes seria el destí, bé, ho bueno, crec, no, ho pense, tavernes és, i, i parlem així, no?, en, més en el sentiment d'aixer de, de pertinença. Tavernes és, sense dubte, un destí on poder desconnectar, on poder disfrutar de la família, perquè al final està oberta a tots els públics. La Guàrdia Civil de València ha detingut a dos dels integrants d'una banda criminal i investiga altres dues persones per cometre robatoris d'objectes de gran valor en una urbanització d'Olivà. L'operació RUC va començar en juliol després d'una denúncia d'una víctima per un robatori en violència d'un rellotge Rolex valorat en 40.000 euros. També al novembre un turista d'origen suís va ser víctima del robatori d'un Rolex valorat en 15.000 euros es fet succeïent en eixa mateixa urbanització. Més de 300 persones han visitat els dos refugis antiaires de Gandia durant les festes nadalenques un èxit que ha impulsat a l'Ajuntament de Gandia a organitzar una programació anual a aquests espais construïts en 1938 per a protegir la població dels bombardejos aeris durant la Guerra Civil. Després d'aquest interès, a partir del pròxim 21 de gener, hi haurà visites guiades a aquests recintes subterranis tots els dissabtes de l'any a les 11 hores. Aquells que ho desitgem podran conèixer tant el refugi de la Guerra Civil de la Peixateria, situat en l'antic mercat municipal, com el del Prado, la duració de la visita és de 90 minuts i el punt de trobada és el Minador d'Esborja. El preu és de 8 euros per persona, 6 per a jubilats i 4 euros l'entrada reduïda per a menors d'entre 10 i 15 anys, mentre que l'accés és gratuït per a menors de 10 anys. Les visites les realitzen empreses de guies locals certificades amb SGI de qualitat CICTET i que formen part del Club d'Experiències Turístiques de Gandia. Ya están en marcha las emisiones falleres. En total, ya dian a comisiones participantes. i tots els dilluns, dimecres i divendres a les 12.30 hores les podran escoltar en Ràdio Gandia Ser fins al pròxim 27 de febrer. Dilluns van poder escoltar l'emissió de la falla Avinguda República Argentina i avui dimecres ha segut el torn de Beniopa. Aquest divendres serà l'emissió de la falla Parc Alqueria Nova. La setmana vinent, en aquest ordre, s'emetran les de la falla Grau, Cris Rey i Roig de Corella, mentre que tancarà el mes de gener la comissió de la falla Plaça Elíptica. L'1 de febrer serà el torn de la falla Plaça Prado i el dia 3 de la comissió de Jardinet. Durant la resta del mes de febrer participaran Corea, Màrtirs, Lluís Belda, Carrer Major i Passeig, Marquès de Campo Perú i Mercat. Tancaran les emissions d'enguai la falla Benirredrà, Vilanova, Raval i Escola Pia. Poden escoltar totes les emissions des de la web de Radio Gandia, radiogandia.net. L'Skate Park de Roís de Corella de Gandia acull una jornada al voltant d'aquest esport el proper dia 22 de gener, com ha presentat la regidora de Joventut i Esports Lídia Morant junta a la tècnica del departament Andrea Badal. Esta jornada, que arrencarà el diumenge a les 11 del matí, comptarà amb exhibicions, tallers, food trucks i animació musical amb DJs. Segons la regidora, esta jornada està dins dels dos objectius del Pla Jove de Gandia, aprovat el passat 2022. Un d'estos objectius és promocionar tant l'esport tradicional com els nous esports, com és l'esquate entre els joves. L'altre és crear un oci alternatiu a l'oci de consum i pagament que molts no es poden permetre i fomentar així espais gratuïts on es pugui anar lliurement. Les activitats que estan programades són, eh, primer, una exhibició en gent del món de l'esquate pues, prou atractiva, i després n'hi ha tallers per a que la, la gent que s'acoste, xiquets o xiquetes que vulguin iniciar-se i aprendre un poquet sobre aquest esport puguem fer-ho, també estarà el material inclòs. I després pues, hi haurà allí també animació, en música en directe, en DJs i també la possibilitat pues, de prendre alguna cosa perquè hi haurà food, food trucks i taules i cadires perquè per la gent també allí doncs, pues, pugui pues, menjar o berenar o prendre alguna cosa. D'altra banda, la regidora d'esports ha aprofitat per a recordar l'actuació prevista a aquest espai que es durà a terme durant el 2023 i que estarà dotat amb una quantia econòmica de 228.000 euros. Segons Moran, dignificaran l'accés de l'Skate Park de Gandia amb una entrada amb barbrat, bancs i una zona d'ombra per a que la gent estigui còmoda. També milloraran la zona infantil i faran créixer la zona esportiva. Però lo que se ha hecho...